Ho sabem, oi? Ho sabem. Estem fent història. Estem iniciant un nou cicle polític que marcarà el futur del nostre país. Jo no puc continuar aquest discurs sense fer un homenatge a tota aquella gent que ha lluitat pel nostre país. Avui som molts que hem treballat. És moltíssima gent i molts voluntaris que han treballat molt dur, però no ens en podem oblidar de la nostra història. No ens en podem oblidar de durant anys i anys molta gent ha donat hores i hores. Fins i tot ha donat la seva vida per lluitar i per poder algun dia somiar que aquest país fos independent. I avui, totes plegades i tots plegats, ho estem començant a veure. Per tant, demano un fort aplaudiment per totes aquelles lluitadores i lluitadores que han cregut en aquest país. Però permeteu-me afegir una reflexió. Una reflexió a favor d'aquelles persones que des de l'espanyolisme democràtic han anat a votar no. Jo demano un fort aplaudiment per a aquesta gent que han trencat la disciplina dels partits unionistes, que la seva consigna era dir no aneu a votar, i han cregut en el dret a decidir i han anat lliurement a votar no. Un fort aplaudiment també per a aquesta gent que ha anat a votar no i han cregut en la democràcia. Jo crec que se'l mereixen. Des d'aquest sector d'espanyolisme, el dia que totes plegats votem sí a la independència dels països catalans, serà aquest sector que acceptarà democràticament la decisió del conjunt de la ciutadania dels països catalans. I hem de dir que aquest procés que hem iniciat és imparable, que no ens aturaran, que no pararem, que seguirem lluitant, que no ens espantaran les seves pors, ni el Tribunal Constitucional, ni la por de l'exèrcit, ni en Zapatero amb tot el seu arsenal dels mitjans de comunicació, ni el Partit Popular, ni la colla de sanguinaris que hi ha a l'estat espanyol. No ens pararan perquè creiem en el nostre país, perquè creiem en la nostra voluntat i creiem en que ningú ens pararà. I només per finalitzar, transmetre un compromís, el compromís de la CUP, que seguirem traslladant a les institucions el sí a la independència, que portarem a debat el concepte d'independència com a full de ruta per tal que el nostre país superi l'actual crisi política, institucional i econòmica tan greu en la qual Espanya ens arrossega. Deixem Espanya enrere i comencem a construir un poble lliure, un poble de progrés i un poble situat en aquest mapa mundial. Moltes gràcies.